Hola a tots, gràcies per estar aquí. Avui tenim amb nosaltres a la Montserrat Esquerda per parlar de temes relacionats amb la bioètica, en la línia d'aquest cicle d'entrevistes que estem fent sobre temes de bioètica. La Montserrat Esquerda és pediatra a l'Hospital Sant Joan de Déu Terres de Lleida, és llicenciada també en Psicologia i directora general de l'Institut Borja de Bioètica de la Universitat Ramon Llull. És professora associada de bioètica a la Facultat de Medicina de la Universitat de Lleida i és presidenta de la Comissió Deontològica del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya. Bé, Montse, moltes gràcies per estar amb nosaltres i per dedicar-nos un temps als logopedes. Sí, moltes gràcies a vosaltres i sobretot pel tema que heu triat de parlar. Sí. Molt bé, és un plaer tenir-te aquí. Començo directe, val? Volia preguntar-te, quina relació tenim a la Catalunya d'avui en dia, amb la mort? Jo crec que pràcticament a tots els països occidentals tenim una relació molt dolenta amb la mort. En molts pocs anys, fins i tot quasi en una generació, hem passat de conviure amb la mort, amb què coneixíem més o menys l'esdevenir de la mort, hem passat a un fenomen que, més que anomenar-lo tabú de la mort, a mi m'agrada parlar de desculturització. Tabú ho és també, és allò de que no en parlem en públic, que si en una conversa d'amics traiem el tema, segurament canviaran de tema, és el que no parlem als nostres nens i joves, és un tabú. Però d'altra banda l'hem desculturitzat, és a dir, hem perdut totes aquelles eines, tots aquells símbols i rituals que ens ajudaven a gestionar la mort. Sí, al perdre tot això, les persones i les famílies estan molt més soles davant del final de vida. I la medicina, quina visió en té? I quina lliçó de bioètica donaries a estudiants de disciplines, ja no metges, sinó disciplines sanitàries sobre la mort? El mateix, els professionals sanitaris, tots o sociosanitaris, formem part d'aquesta societat, amb el que en certa manera ens hem educat amb aquest tabú de la mort. D'altra banda, la pròpia atenció sanitària és una atenció que jo crec que ha quedat com enlluernada per un enorme progrés biotecnològic i biocientífic les darreres dècades. I aquest progrés ens ha fet creure que potser en certa manera la mort era opcional. I entre uns professionals sanitaris que hem estat criats o educats en una societat que no ens ha ensenyat a parlar de la mort i una medicina, i quan dic medicina és en general, una medicina enlluernada per la tècnica i el sempre podem fer més, jo crec que són dues combinacions molt explosives. Jo crec que la medicina ha oblidat que tots som mortals. Avui en dia, amb els enormes avenços que han viscut, tots morirem, i que un objectiu primordial de la medicina, més enllà de curar, és l'acompanyar, cuidar, i sobretot en moments fràgils com és al final de la vida. I si això no ho reincorporem, la medicina pot fins i tot fer mal. Sí, perquè a vegades massa medicina en contextos de final de vida podem estar fent mal i esbiaixant la mirada. No sé si estaries d'acord que en alguns moments la mort era el fracàs de la medicina, d'alguna manera? Jo crec que hi ha molts companys, sobretot més metges que altres companys d'altres professions sanitàries, que encara avui en dia els pacients se'ns moren. Quan diem, fixeu, l'ús dels sens, és que, en certa manera, seguim considerant la mort com un fracàs personal. No hi ha un fracàs, sinó un fracàs personal. Tinc un amic que sempre diu, no ho sé perquè en medicina a les persones que moren els dieu exitus de sortida, on hi ha un hospital, quan algú ha mort és un exitus, quan el seguiu considerant fracassos. Si l'objectiu de la medicina és salvar vides, sempre fracassarem. Sempre tindrem un 100% de fracàs. Si el nostre objectiu és pal·liar símptomes, ajudar a morir en pau, sense dolor, aquest objectiu és assolible, l'altre no. I la mort en edat pediàtrica és encara més tabú, oi? Jo en parlo com el tabú dels tabús.
I si ens costa parlar de la mort dels nens, jo crec que encara ens costa més. De fet, aquests canvis que dèiem, aquest enorme desenvolupament biomèdic, ha allargat l'esperança de vida, però sobretot jo crec que hi ha un altre factor afegit que ha disminuït la mortalitat infantil. Jo a vegades penso, i pensem tots en les nostres pròpies famílies, no massa lluny, la meva àvia van ser 10 germans. Ella era la gran. Dels 10, 4 van morir en edat infantil. És a dir, que ella, sent una nena, havia vist morir 4 germans. És a dir, que aquestes dècades, amb aquest augment, l'esperança de vida, l'expectativa de vida ha passat d'uns 35-36 anys a uns 80 i pico. Però això no és només que haguem allargat a la vida, és que hem disminuït la mortalitat infantil. I el fet ja de que un nen mori, avui en dia moltes vegades es considera injust, es considera com algo molt excepcional, quan fa molt poques dècades, o en altres països en aquest moment, és un fet normal. I quina visió... Bueno, la Montserrat és pediatra i té una àmplia experiència en pal·liatius en edat pediàtrica. No és fàcil de trobar professionals que parlin de pal·liatius pediàtrics i alguns logopedes, o sigui, no és fàcil per entrevistar o i alguns professionals realment necessitem com aigua compartir això, no? M'agradaria preguntar-te quina visió creus que tenen els nens de la pròpia mort i com ha de ser l'intercanvi d'informació amb aquests nens, pacients nostres, en etapes de final de vida. De fet, jo estic més avesada a l'àmbit del dol que no el de final de vida. De fet, al Sant Joan de Déu Lleida tenim una unitat de dol complex i patològic del nen i jo ho comento, acostumo a parlar més de la mort amb nens i adolescents que amb adults. A vegades parlar amb adults em costa, en canvi amb nens em costa molt menys. I algunes vegades també hem treballat amb nens en final de vida. Jo crec que és un àmbit, primer, ja ho sé que és molt difícil de començar així, però dius, primer hem de començar per un mateix. No podem parlar d'un tema si no és un tema que nosaltres tenim, en certa manera, assumit. Parlar de la mort no és el mateix que parlar d'una distròfia fàgica, no és el mateix. Si tenim por a la mort, no obrim el tema, perquè el que transmetrem als nens amb els que parlem és la nostra pròpia mort. Si no, no acompanyarem mai a ningú en un camí que no tinguem trepitjat. Amb el que jo crec que és un àmbit que més que tenir, o abans que tenir una sèrie de coneixements o eines de comunicació, necessites un cert treball propi sobre el que implica la mort per tu. Què implica la mort per tu, com tens situada la mort de les persones estimades que has tingut, com tens les teves pròpies pors al voltant de la mort. Jo crec que això és com un prerequisit per posar-nos davant de l'altre. I no és algo que tinguem sempre 100% tancat. Jo crec que va amb el que han viscut i va amb el que vius amb la teva gent i amb el teu entorn. A partir d'allí, és un àmbit que has de conèixer molt els nens. Has de conèixer molt què pot entendre un nen de 4 anys, què pot entendre un nen de 8 o què pot entendre un de 16. O sigui que cal una sèrie de coneixements previs sobre el que entén un nen. Sí que és veritat, la meva percepció, potser ja és molt personal, és que els nens entenen la mort molt abans del que ens diuen els estudis. I això jo crec que haurem de revisar estudis o potser publicar noves coses, però quan la gent, quan llegeixes literatura, et comenten que difícilment els nens abans dels 11 anys són conscients. Jo diria que molt abans els nens són conscients de la mort, dintre del seu marc cognitiu possible. Amb el que entendre a partir d'aquí, i el següent ja és estratègies de comunicació, i comunicar és moltes vegades més saber escoltar què vol saber el nen, més que no tu parlar. I escoltes no només amb el que et pregunten, moltes vegades escoltes amb les mirades, escoltes amb els gestos. És tota una... Aquí ve l'art de la medicina, vull dir, com comences aquesta conversa, que no és el prejudici del que tu penses que hauria de saber, sinó escoltar el que ell vol saber.
I comentaves abans, diferenciaves, què és la pedagogia de la mort i la pedagogia del dol? I és un concepte molt bonic, el desenvolupa la Concepció Poch, l'Anna Nolla, que pretenen més potser a l'àmbit escolar. La pedagogia de la mort és ser capaços de parlar de la mort en general, a les escoles, a la vida, el que els nens s'apropin als tanatoris. Sí, el que, igual que portem a vegades quan anem a celebracions o anem en un bateig o portem els nens, doncs quan anem en un enterrament, puguem portar els nens sense que necessàriament hi hagi un vincle o un dol o un vincle amb la persona que ha perdut. És, en certa manera, la pedagogia de la mort és reculturitzar la mort. Que en puguem parlar a l'escola, que en puguem parlar a casa, que formi part del nostre panorama. La pedagogia del dol és com ajudem els nens, joves, els adolescents, que han passat un dol greu. Ja aniria més amb la pedagogia del dolor. El com ens aproximem, el com som capaços de donar-los espai. És difícil, de donar-los espai, per exemple, a l'escola, perquè puguin expressar o, si volen, que no puguin, però puguen anar al seu ritme. Vull dir, la pedagogia del dol és conèixer quines són les reaccions normals del nen amb dol, què en podem esperar, què no en podem esperar. La pedagogia de la mort és parlar a qualsevol nen, que aquest és per tots, la pedagogia de la mort. Qualsevol jove o adolescent hauríem de poder aprendre a parlar amb ell de la mort. Pedagogia del dol és pel nen que ha mort algú molt proper. Sí? Volia preguntar-te quina és la situació de les cures pal·liatives pediàtriques a Catalunya? Els que tenim certa edat, perquè ja sí, portem certs anys, jo crec que ara és un moment, estan encara en creixement, però jo crec que és un luxe. Evidentment s'han de consolidar, però pràcticament en l'última dècada o una miqueta més s'han consolidat, jo crec que equips molt potents, equips referents de cures pal·liatives pediàtriques, s'ha extès a nivell territorial referents de cures pal·liatives pediàtriques. Jo crec que és un moment que falta quallar, perquè les coses quan han avançat molt ràpidament s'han d'anar aposentant, falten segurament alguns territoris o alguns, però jo crec que és un moment en què és un luxe. Al servei de pal·liatius pediàtrics, el logopeda fa funcions, intervencions adaptatives de funcions com ara comunicar-se o del glutí fins ben entrat al curs clínic, molt enllà del curs clínic. Creus que s'hauria de donar valor i potser incrementar aquesta presència dels logopedes? Jo crec que l'atenció sanitària del segle XXI, la que ens ve o que ens hauria de venir ara al postpandèmia o transpandèmia, ja són equips multidisciplinars. I crec que potser de les coses fonamentals és entendre que hi ha figures, entre elles el logopeda, que no poden ser un afegitó, un extra, sinó que han de formar part dels equips. Si hi ha altres figures, fisioteràpia o nutrició, que jo crec que són figures que estan molt relegades, quan en realitat haurien de tenir, ja forma part dels equips com a tal. Ja no plantejar-nos si fa falta o no fa falta, sinó és quanta falta ens fa o quantes hores ens fa. Jo crec que part d'aquest repte que ens ve en un sistema sanitari al futur, les necessitats seran cada vegada més complexes. I estem atenent cada vegada pacients més complexes, amb més bones supervivències, però aquestes supervivències acostumen a portar moltes carències i algunes van molt relacionades amb la qualitat de vida. Amb el que quan dèiem, quan aquest enfoc deixa ser només curatiu i passa a ser d'abordatge integral, el paper és clar. Jo aquí sí que una petita reflexió. A vegades som molt acrítics, lligat a això, una medicina tan enfocada curativa, som molt acrítics quan introduïm, per exemple, un fàrmac nou caríssim o una tècnica nova caríssima, l'assumim molt acríticament. Però, en canvi, hi ha altres coses que sabem que funcionen, que ens donen aquest abordatge integral del pacient i ens sembla que ens costa molt més d'incorporar. Perquè en el fons és el que dèiem a l'inici, una medicina enlluernada per la tècnica és més fàcil que incorpori un fàrmac nou que no una nova figura professional que ajudi a qualitat de vida. Però si la mirada la posem en qualitat de vida, aquestes figures són imprescindibles. No podrem assumir millor qualitat de vida amb fàrmacs o amb nova tecnologia només, sinó en figures complementàries que ofereixen una atenció integral.
I ara, tornant una mica a la pràctica individual, els logopedes que treballen amb nens amb malalties que acaben amb la mort, com han de fer? Com podem trobar un espai intermig entre la humanitat, l'empatia absoluta, no? I la dedicació i l'altre extrem, que és de construir com una cuirassa impenetrable? Hi ha una anècdota molt bonica, que és de l'àmbit de la filosofia. Jo la vaig aprendre per la bioètica, que és la paràbola dels eriços de Schopenhauer. Ho dic perquè és filosofia, però explica que hi ha dos eriços al desert i aquests dos eriços, quan arriba la nit, fa molt fred al desert i s'ajunten. Com que tenen totes les punxes, es fan mal, es fereixen i s'allunyen. Quan s'allunyen, tornen a passar fred i tornen a ajuntar-se, es fereixen i van fent aquest moviment fins que troben la distància òptima, que és aquella distància que pots notar l'escalfor humana, pots notar el contacte, el caliu humà amb l'altre, però no és tan propera que et punxi. Jo crec que és això el que hem d'aconseguir. Treballar amb entorns d'alt impacte emocional, com són aquests, requereix que tinguis desenvolupats mecanismes per trobar aquesta distància. Espontàniament es pot fer, però es pot fer i et punxaràs moltes vegades o moltes vegades seràs massa fred. Jo crec que treballar amb entorns d'això, que les emocions estan a flor de pell, requereix haver treballat estratègies pròpies que siguis capaç de detectar quan ets massa llunyà o massa proper. I què faig quan noto que m'estic punxant o què faig quan noto que no sóc capaç d'apropar-me per por a punxar-me. I el segon punt, a part del treball personal, és el valor de l'equip. Perquè sempre hi ha vegades que per molt preparat que estiguis t'acabes punxant, i sobretot en nens. Que les cuirasses cauen i a vegades tenir un equip que dius jo no puc, però tu sí pots. Hi ha un punt que aprens que els meus no puc no són els no puc del company. Que el que a vegades amb els equips, de dir, ostres, ocupa't tu d'això perquè a mi, pel que sigui, això em desborda. I m'ho he treballat. Si totes no puc, no farem res. Però aquesta part d'aquí que m'ajuda a trobar aquesta distància òptima. De fet, en algun moment havia llegit que reivindicaves el dret a plorar i a expressar part d'aquest dol que comparteixes, no? Com a professional sanitari. Això pregunten moltes vegades als estudiants de medicina de quan puc plorar. No hi ha un exacte un moment en què primer és donar-te permís de que hi ha vegades no pots més. L'altre és si aquest permís l'has de poder compartir amb els teus companys, no necessàriament. Vull dir, hi haurà vegades que potser no és bo que el comparteixis amb els teus pacients, però amb els companys l'hauries de poder compartir sempre. Sí, i el poder expressar allò que et desborda. No podem amb tot, som humans. No és que ens diguin, no, és que tu pots amb tot, has de ser fort, no t'ha d'importar. No, el que passa és que he de buscar aquella manera que allò m'afecti, no afecti la meva pràctica professional. Sí, vull dir, el que pugui donar una bona atenció professional, però hi hagi al darrere aquest treball personal. Perquè és això, estem parlant d'entorns d'altíssim impacte emocional. I a part també a vegades el que comento és el dia que em deixin d'afectar, deixaré de treballar amb això, perquè segurament hauré perdut part de la meva capacitat d'ajuda. Però parles d'aquest treball personal, ajuda'm una mica a entendre-ho, perquè clar, jo moltes vegades intento posar-me al lloc d'una persona que ha de morir i és una hipòtesi que jo estic fent, però jo no sé si això serà el que sentiré si em passa algun dia. Jo crec que no tot t'afecta i no tot t'afecta de la mateixa manera. Sí, el tenir posat aquest treball personal és sobretot molt lligat al tenir el sensor posat sobre allò que et passa. Sí, el de dir, ostres, és que m'està costant o veig que, perquè és un tema, dius, per què en aquest cas en particular o en aquest nen en particular o en aquesta família en particular m'està passant? Què és el que m'està tocant a mi? Sí, el tenir posat un sensor de ser molt capaç de mirar cap a dintre. Sí, i també notar que a pesar de ser molt capaç de mirar cap a dintre hi haurà situacions que emocionalment et sobrepassaran.
I aquestes que emocionalment veus que et sobrepassen, quines estratègies tinc per ajudar a gestionar les emocions que em sobrepassen? I les estratègies poden ser molt simples, des de fer esport, però dius, soc conscient que faig esport per a intentar ajustar-me emocionalment, sabent posant el nom a el que fem, o poden ser buscar altres tipus d'estratègies, n'hi ha altres com, per exemple, la meditació ajuda molt a posar cada cosa al lloc. Hi ha diferents eines en una caixa d'eines que hi puguis recórrer quan veus que es desborda emocionalment. Perquè estarem en un entorn en què és molt fàcil aquests desbordes emocionals. O al contrari, si ens estem posant massa freds i perdem la capacitat d'ajuda, també haurem d'activar algun mecanisme per aconseguir recontactar. Sí? Sí, la veritat que aquests viatges entre la fredor i jo els reconec una mica, no? Entre ser un Terminator i ser no sé, un empàtic total, no? Sí que reconec aquests viatges estranys, no? Perquè dius, com puc ser tan freda amb aquesta situació, no? Jo, de fet, perquè moltes vegades es parla molt que medicina en general són massa freds, jo, de fet, crec que una part és aquelles... Però és que jo crec que és pitjor anar sense cap protecció que no anar amb massa defenses. Sí? Vull dir, el problema a vegades és que entrem en àmbits d'alt impacte emocional a pelo. I això és un risc enorme. Sí, de fet, més que és fatiga per compassió. Vull dir, és aquesta part que no anem gens de protegit, ens farem mal. Sembla que aquest mecanisme d'allunyar-nos i posar-nos cuirasses és el que et permet sobreviure. Jo dic sempre, no ens traguem una cuirassa si no tenim una alternativa. Vull dir, vigilem a treure cuirasses sense donar alternatives, perquè és un àmbit on tenim molt risc de fer-nos mal. I sobretot el valor dels equips. Un equip en què puguem parlar de tot això ens ajudarà a portar la càrrega entre tots. Això és claríssim. Molt bé. I volia preguntar-te, quina lliçó de bioètica creus que ens ha ensenyat una mica aquest temps de pandèmia? Ara, qui vegi això, no sé quan estarà veient aquesta gravació, però s'està gravant, evidentment, en temps de pandèmia, per això estem a través de Zoom. Quina lliçó hem après? Jo crec que moltes, i moltes són les que potser hauríem d'haver après i no sé si les aprendrem. Una va relacionada amb això que estàvem parlant. Sí, no serem capaços de curar a tothom. Si les coses les tenim planificades, parlades i pensades, segurament podem cuidar més a tothom. Però potser una altra és que en bioètica hem parlat molt, massa, de l'autonomia, dels drets individuals, de que cadascun... I ara cada vegada ens adonem més de les interrelacions. Sí, vull dir que jo crec que un concepte, o almenys que ens agradaria que sobrevisqués després de la pandèmia, és l'autonomia relacional. Som persones autònomes sempre en relació a altres i perquè som sostinguts per altres. De fet, jo puc prendre les meves decisions en àmbit de salut o no gràcies a que altres sostindran aquestes decisions. Per això jo crec que llegia fa poc a La corrosió del caràcter, un llibre de Richard Sennett, d'un estat que no doni raons profundes a les persones que en formen part per cuidar-se entre elles, perdrà molt aviat la seva legitimitat. És un sociòleg i era més polític. Jo crec que una medicina que no estigui molt enfocada al cuidar, al pal·liar a la qualitat de vida, o una societat que no parlem molt més de com ens cuidem entre nosaltres, difícilment es podrà sostenir. Molt bé, doncs moltes gràcies, Montserrat Esquerda, pel teu temps i per donar-nos aquestes idees tan interessants. Moltes gràcies per col·laborar en aquest cicle de bioètica. Gràcies a vosaltres.